Entrem ara ja a la part final d'aquest curs, que és el que agafarem tot el que hem après i ho aplicarem a la part final de crear disc. Per tant, he creat aquí, a la llibreria, els primers 5 capítols del curs, els he baixat aquí, els he passat a la línia de temps i els he retallat a 30 segons cada un, perquè així no et serà tan llarg el renderitzar i fer totes les feines. Per tant, tenim 5 capítols, o 5 clips. Aquí us voldria jo fer notar que quan faig un projecte, a vegades no és convenient directament d'aquí passar-lo a l'opció de crear disc, perquè ens ho renderitza i ens crea el disc directament. Un DVD pots gravar perfectament 1 hora i 10 minuts amb alta qualitat, 2 hores en mitjana i 3 hores amb qualitat normal, baixa. Per tant, si volem aprofitar més el DVD, hi ha moments en què podríem posar-hi, no sé, doncs, dintre d'alta qualitat, 2 gravacions de mitja hora d'un reportatge que hagin fet, o un viatge, una coseta que tinguem gravada. Per tant, podríem crear dintre de la història queixa que muntem un arxiu AVI, per exemple, o MP2, amb una excursió determinada, i crear un altre dia un altre arxiu amb una altra coseta que ens interessi. I llavors, tot això muntar-ho en un sol DVD amb capítols. Els capítols ja hem vist que es podien crear des d'aquí, que me'ls crea automàticament, amb l'opció queixa d'insertar capítol a l'inici de cada clip. Me n'ha fet 5, ja m'està bé. Però veurem que els trec ara jo d'aquí, perquè amb l'opció queixa de crear disc també, si no els he creat abans, puc tornar a venir aquí i crear-los. Per tant, anem a treure els capítols aquells, deixar-ne a un sol i passar a la part de crear disc. Clicarem doncs aquí a crear disc i se'ns obrirà ja el menú del DVD en què nosaltres insertarem tota la informació. Veiem que hi ha diverses parts. Hi ha una pestanya de contingut, menú de preferències i preferències del DVD. Aquí seleccionar el format del disc i el tipus. Tenim aquí una sèrie de plantilles que per defecte em surt sense cap menú en aquest moment. Jo podria escollir de les que hi ha per aquí, que venen amb diferents paquets. Paquet creatiu n'hi ha 3, del dia de Sant Valentí me'n proposa 8, de futbol n'hi ha 18, de general n'hi ha 3 més, menús personalitzats no en tinc cap en aquest moment, i descarregats de la xarxa tampoc no n'hi ha cap. Provem, per exemple, què passaria si volguéssim descarregar menús addicionals. Clico aquí, se m'obre el navegador, em connecta amb director zona, em ve en anglès, però el meu navegador em proposa traduir-m'ho. Per tant, aprofito l'avantatge queixa i m'ho tradueix a espanyol. Aquí veig que hi ha una sèrie de plantilles en format 16:9, n'hi haurà de 4:3. Aquesta és la primera sèrie, podríem anar pujant fins a... sembla que n'hi ha 2.000 i pico de disponibles en aquest moment. Hi ha, doncs, partícules, títols, objectes en moviment, marcs, hi ha molta cosa. És a dir, que en aquest moment, si jo, no sé, per dir-te alguna cosa, clico sobre queixa, em farà una visió prèvia del que em baixaria. Diu que s'ha descarregat 95 vegades, que ha estat visitat 187 vegades. Aquí em proposaria els títols que se'm posarien al costat i tenia l'opció de descarregar-ho ara. Però doncs no ho farem perquè seguim treballant amb el nostre projecte. Clicarem sobre la plantilla número 2 per aplicar-li un moviment que ja està predefinit, perquè això seria estàtic. Això és per poder jo manualment editar.
Ho aplicarem a totes les pàgines. Com que té 5 capítols, veig aquí, doncs la pàgina me'n proposa 3, jo ho hauria pogut canviar. Llavors me farà 2 pàgines principals i una pàgina veurem l'estructura. Veurem l'estructura del menú, més que explicar-ho, ho veiem aquí. Tenim una pàgina principal que quan inserti el DVD al lector me donarà una primera pàgina amb els 3 primers capítols i opció de saltar a la segona pàgina amb 2 capítols més. Això és el que em proposarà ell. Em diu agregar índice de miniatures perquè quan surtin podrem veure el principi de cada capítol movent-se. Aquesta zona d'aquí em permet informació sobre el disc. Al clicar em diu com el treballarà, l'espai utilitzat, espai lliure, el nom del gravador del meu ordinador és F, que em gravarà a una velocitat per 8 i m'ho enviarà un disc dur que es diu G, amb una carpeta vídeo acabat. Estic treballant en aquest moment amb un disc de 4,7 gigas, el perfil de producció DVD d'alta qualitat, els paràmetres, molt bé, això ho acceptem. Aquí m'està dient el que ocupa dintre del disc de 4 gigas, ocupa 323 megas, el que tenim previst. Ho podem veure també amb temps, és a dir, que m'està dient que ocuparà 2 minuts, 38 segons, 22 dècimes. Per defecte surt l'expressió mis vídeos, però jo ho puc personalitzar. Puc treure-li, puc dir curs de vídeo. Això reproducir, ho podríem passar al català. Reproduir. I per comptes de posar escenes, com que tenim capítols, aquí posaríem la paraula capítols, ja tenim una miqueta més personalitzat. Per la caràtula queixa em diu que em portarà música que ja té el programa des d'un punt determinat. Jo podria afegir la música de fons dient que per comptes d'agafar la que té prevista, anar a les carpetes meves on jo tingui la música, aparició gradual, desaparició, i aplicar-ho. Cas que volguéssim treure queixa, la podríem suprimir per aquí. Podríem també posar-hi Magic Music, ja coneixem que és aquelles cançonetes que les podem estirar i allargar també. El primer vídeo reproduït, això és important, per exemple, si jo vull fer un copyright d'aquest disc que estic fent ara, hauré creat una seqüència de vídeo amb la que hauré pres un títol que pot ser que vagi pujant com un crèdit, que digui que jo tinc els drets d'autor d'aquest disc i per tant per reproduir-lo o per fer una còpia se m'ha de demanar permís, un copyright. Aleshores aquí m'agafaríem aquest vídeo, l'insertaríem aquí i sempre quan es posa en marxa el DVD sempre surt aquell primer vídeo que per nassos l'has de llegir, és a dir que no te'l pots saltar, és un copyright. Si no ens interessa, com és en aquest cas que no ens fa falta, ho deixem en blanc. Aquí hi ha opcions de començar, per exemple, des de la pàgina de menú i reproduir tots els títols de manera seqüencial, un al darrere de l'altre, començar des del primer títol i reproduir tots els títols de manera seqüencial, és a dir que ens saltem la pàgina de presentació, reproduir només el títol seleccionat, ho deixarem aquí dalt i ho acceptarem. Aquí 22 segons seria el temps d'espera automàtic de menú. Segueix el proper capítol 5.1.